Lo que dice que hay un ritmo muy bueno que está trapizado, que cuando lo pruebas se te va a tomar luz y sube despacito y rasca, rasca, triste. Trisqueando estamos todos. A la cadira, bellugant-la d'esquerra a dreta, amb la mà sobre la taula seguint el ritme al compàs i llançada, eh? Sí, jo no m'atrevis ni a fer palmes, específicament. Oh, és que no, és molt difícil, és una artista, eh? Ho és, la Rosa. Sí, però això ho va pensar abans de pujar als escenaris.